Bon dia. Estem d'enhorabona. Malgrat la situació que ens rodeja, que evidentment és molt trist, aquest any 2020 que ha passat, el Museu Arqueològic ha complit 75 anys des que es va inaugurar com a museu d'art el 1945. Evidentment ens hauria agradat fer una gran quantitat d'events, de poder participar en tota la societat, però les circumstàncies són les que són i al final el que ha pogut eixir ha sigut aquest llibre coordinat per Josep Maria Segura i per mi, que és una mostra un poc del que durant tots aquests anys, durant tots aquests 75 anys ha anat arreplegant-se o ingressant-se dins del museu. Per a mi és molt important aquest acte perquè ve a reflexar un poc el meu primer any al front del museu, un any que està un poc, ha sigut poc complex, però al mateix temps molt il·lusionant. M'he incorporat en l'any en què complim 75 anys en un museu que és referència a un nivell autonòmic i fins i tot nacional i evidentment amb una herència deixada per un dels referents de l'arqueologia com és Josep Maria Segura, en qui deixaré ara que parle, però abans sí que m'agradaria, i crec que en aquest cas parle en el nom dels dos, donar les gràcies a totes les persones que han fet possible que aquest llibre veja la llum. En primer lloc, evidentment, a la Regidoria de Cultura i a l'Ajuntament d'Alcoi, que ha confiat en que es fera aquesta edició, per supost als autors i totes les autores que de manera desinteressada i des del primer moment van mostrar la seva il·lusió i la motivació per participar en aquest projecte. Per supost també al doctor Rafael Azuar, el conservador del Mar, que ens ha prologat el llibre. També donar les gràcies a Ximo Victoriano, que ens ha revisat molt pacientment tots els textos, donar les gràcies als companys del museu, a Pepe Miró, a Encarni Pérez, als becaris Pedro Ramon i Cíntia Liñana i, per supost, també donar-li les gràcies a Ivan Guerola, que ens ha fet totes les fotografies i ens ha fet la maquetació i el disseny, deixant-nos un producte, crec jo, que de manera exquisita. Moltíssimes gràcies a Ivan per la seva paciència i sobretot per la seva professionalitat. I ara sí, deixo a Josep Maria Segura que ens presente aquest llibre. L'any 1945 l'Ajuntament d'Alcoi va crear un museu municipal que amb els anys ha estat i és un important museu, el Museu Arqueològic Camilo Vicedo Moltó, que és una de les institucions museístiques de l'estat espanyol que gaudeix de més llarga tradició en l'àmbit de l'arqueologia. L'oportunitat de commemorar aquests 75 anys del Museu d'Alcoi ha motivat l'edició d'aquest llibre al qual es presenta una actualitzada informació sobre les col·leccions arqueològiques que s'hi custodien. Per fer possible aquest aniversari que ara presentem, hem comptat amb la generosa col·laboració d'un total de 26 especialistes de l'arqueologia. Tots ells han treballat en diferents ocasions en els materials del museu, es han donat a conèixer i, per tant, eren les persones que més podien parlar, que més podien contar-nos cadascun d'ells la seva especialitat, la seva vitrina. Està estructurat per èpoques, des dels neandertals fins a les darreres societats industrials, perquè aquest museu ha guardat infinitat de testimonis d'aquesta cultura material que hem creat, que hem generat al llarg d'estos anys. Eines de sílex, ferramentes de coure, de ferro, escultures de pedra, textos de plom escrits, làpides de pedra, infinitat d'objectes i ceràmiques que parlen d'aquest passat i que conformen un singular patrimoni cultural que genera coneixement sobre el nostre passat. Moltes d'aquestes peces arqueològiques que avui es donen a conèixer en aquest llibre són producte de les últimes excavacions arqueològiques realitzades als jaciments del nostre entorn,
que juntament amb les peces més referents i més destacades i conegudes de la col·lecció que ara mostrem amb orgull a través de diferents i esplèndides fotografies que, com he dit anteriorment, Palmira ens ha fet per aquest llibre Ivan Guerola, també responsable de la maqueta i del disseny de l'edició. El llibre, a més, informa del treball realitzat al museu els darrers 75 anys. Parla de les millores i de les innovacions realitzades a les exposicions permanents i temporals. Parla dels seus magatzems i de les col·leccions menys conegudes, però que també són importants a l'hora d'informar sobre aquest passat. El llibre conclou també parlant de les perspectives i reptes de futur per al qual s'haurà d'afrontar en aquest museu, que està concebut com un espai comú orientat al diàleg entre el passat i el futur. El llibre Museu Arqueològic d'Alcoi, 1945-2020, 75 anys cuidant el nostre patrimoni, torna a situar en el mapa la ciutat d'Alcoi en un lloc preeminent de l'arqueologia, en un lloc destacat que ocupa des de fa més d'un segle. Gràcies. Té la paraula ara el senyor alcalde. Gràcies. La veritat és que, com tots sabem, en 2020 i ja ha entrat el 2021, hem tingut i estem tenint que renunciar a moltes coses com a conseqüència de la pandèmia. I una d'elles també ha sigut poder celebrar, com ens haguera agradat i com mereix l'ocasió, el 75 aniversari del Museu Arqueològic d'Alcoi. Sobretot perquè és una gran oportunitat per a no només commemorar aquesta fita, aquest 75 aniversari, sinó per a poder posar en valor, poder destacar tot el gran treball que s'ha fet per part de tots els professionals que han passat pel Museu Arqueològic durant aquests 75 anys i que han fet d'aquest projecte que va néixer el 1945 un projecte de referència a la comunitat valenciana, un museu modèlic i exemple per a altres museus. Un museu que té aquesta concepció també de museu obert, perquè el Museu Arqueològic no és només físicament l'edifici que tenim situat a la plaça del Carbó, sinó són totes les sales que tenim al nostre terme municipal, com la Serreta, la Sarga, el Salt i tantes altres, i altres en les que ja estem treballant també per a continuar dotant de nous espais, de nous descobriments, de noves sales, aquest museu. Però durant aquests 75 anys en el que hem pogut anar descobrint i mostrant al món el gran patrimoni històric, arqueològic que té la nostra ciutat, que és el resultat d'aquesta petjada que han deixat les diferents èpoques des de fa milers d'anys i que ha convertit Alcoi en un lloc de referència també i un punt d'atracció turística. Com dic, res d'això hauria sigut possible sense aquesta concepció que s'ha tingut sempre del Museu Arqueològic per part de tots els treballadors que han tingut la responsabilitat d'impulsar-lo. I és la passió, l'entrega i la consciència del gran treball i de l'important treball que estàvem fent en cada moment. I això és el que s'arreplega en aquest llibre, coordinat per Palmira i per José Mari Segura, aquesta passió, aquesta voluntat de fer d'aquest projecte que ara ha fet 75 anys, aquest projecte de referència per a tots els alcoians, per a tots els que el visiten i per a tots els estudiosos i amants de l'arqueologia.